A la tercera federació, l'Europa no dona treva. Victòria de líder dels escapulats amb el gol de Carlos Portero al 78 davant un filial gironí massa irregular. A més de 10 punts de l'Europa, a la tercera posició hi ha un Sant Cristóbal que va caure per la mínima a la ràpida. El gol va ser obra d'Oudadi. Un punt per sota hi ha la Monta, que continua picant pedra a la zona de play-off. Els de Nou Barris van rascar un punt a Vilafranca. Fabio Osorio empataria el gol inicial de García. El Castelldefels ha tocat les posicions de privilegi amb la victòria que Isaac Padilla als 20 minuts i Franco al tram final de partit van donar al conjunt del Baix Llobregat. Partit amb alternatives al municipal de Tona. Canario i Gaitán portaven el duel amb empat a un al descans. Ripoll volia marcar el camí de la victòria per al Centre d'Esports Hospitalet a la represa, però Pau Juventeny posava ràpidament l'empat a dos amb millor regust per als tonencs.